com l'últim atac de l'Ajuntament d'Alacant, no? Això de fer la ciutat sonar històricament castellanoparlant, va ser com l'última gota, no?, que me va fer donar el pas. Jo no he tingut molts problemes i a més crec que he guanyat. O sigui, crec que he guanyat en presència i crec que he guanyat en comunitat i al final abans tenia com un munt de visites, tenia vídeos d'un milió de visites, però a mi no me servia per a res, tipus, jo no ho veia això al carrer, saps? I ara com que parlen molt més del País Valencià, que parlen molt més d'Alacant i ho faig en valencià, crec que ha vingut molta gent que me té més present i que m'arriba més no sé, com el reconeixement, per així dir-ho, no? Jo estic molt content, la veritat, crec que he guanyat en tots els aspectes. Això és un problema i crec que més que una cosa ideològica és una cosa de por, perquè no sé, tipus, a mi se m'ha apropat gent del PSPB i m'ha xerrat en valencià i saben fer-ho, i gent de Compromís, evidentment, i la majoria xerra valencià en el seu dia a dia. Què passa? Que crec que hi ha una mica de por de perdre vots i de no arribar a la gent, i per ahí va també una mica el meu treball, no? Que és de demostrar que això no és així. A mi em va sorprendre perquè vaig trobar-me a gent que mai haguera imaginat defensant el valencià fent-lo, no? I és veritat que al carrer jo vaig estar me vaig quedar molt content amb la reacció al carrer, no? Però és veritat que no va ser una cosa massiva, però si a les xarxes molta gent, tio, que no parla valencià o que no té la qüestió present, estava defensant-lo perquè al final era una cosa que no tenia cap sentit. En Alacant no hi ha cap problema amb la llengua, bàsicament perquè el valencià està totalment amagat. Jo crec que va ser un error molt gran de PP i Vox, perquè va despertar a molta gent. Jo he canviat de llengua i la gent parla de mi perquè estic ahí a les xarxes i tal i qual, i tinc visibilitat. Però jo conec a moltes persones, moltes no, però sí un grupet de 4 o 5 persones que també mai m'haguera imaginat parlar en valencià amb ells i ara han canviat també de llengua. A veure, Alacant és una ciutat que en 100 anys ha passat de ser una ciutat on es vivia plenament en valencià a una ciutat on fer-ho suposa com un esforç constant, no? Jo sempre dic el mateix, és que en Alacant és més fàcil viure en anglès que viure en valencià. Quan algú decideix parlar en valencià, al final ha d'estar tota l'estona o adaptant-se o canviant de llengua o fins i tot tindre una discussió perquè no trobes un entorn on siga segur utilitzar-ho, no? I tot això passa perquè, bueno, jo crec que s'ha patit molta violència per parlar valencià en Alacant. I jo crec que hi ha un grupet interessant de gent jove al País Valencià que ara ja no ho està xerrant per normalitat, perquè és el que té a casa, que és com hauria de ser, però crec que hi ha un grup de gent molt interessant que ho està començant a xerrar com jo, per una decisió clarament política i per una reivindicació. Que necessitem més exemples de gent que arribi a viure, no? De crear contingut en valencià. Jo l'altre dia, per exemple, tenia una xerrada en un institut, així al costat, i, i clar, els joves s'interessen molt perquè és com, ui, cura, que igual podem viure d'això, no? I és com veuen ahí una porta d'apropar-se al valencià per a poder viure de les xarxes, una cosa molt, molt poc política, però bueno, que al final te pot apropar ahí, no? I jo crec que és molt interessant que hi hagi gent com Cabra Fotuda que ha apostat a mort per això, Alegria de Poble, que crec que també està vivint d'això, i bueno, crec que hem d'intentar-ho. Crec que hauríem de fer més esto, no? De comunicar-nos entre nosaltres, no? Ajudar-nos a la gent de les Balears i tal també, i fer ahí com una comunitat que sembli una comunitat, perquè ara mateix semblen com 3 o 4 comunitats, no? Crec que estaria molt bé fer la comunitat. Doncs això sí, estem en un entorn molt hostil i a més igual sóc una mica pessimista, però molt, molt preocupant, perquè és veritat que si dins d'un any que tenim les eleccions si torna a guanyar el satànic este, no? El PP i Vox, tindrem un problema molt gran perquè és veritat que estan retallant ajudes a associacions i a col·lectius en defensa de la llengua.